La persona voluntària que ens acompanya avui al plató de Territori és el Josep Puigdomènec. Josep, gràcies per estar aquí avui amb nosaltres a Territori. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat de poder-ho parlar i discutir i divulgar. Doncs fem això mateix. Com podem explicar què és el Gran Recapte? És una campanya que és força coneguda, però potser val la pena també fer la pedagogia inicial, no? En què consisteix el Gran Recapte? La Gran Recapte és una ocasió que resulta que el Banc d'Aliments té anualment per recollir una gran quantitat d'aliments. Aleshores, se sol situar doncs, cap als vols de Nadal, i aleshores es tracta d'involucrar el màxim de gent possible. És a dir, hi ha tota una colla d'establiments que, diríem, permeten que les seves instal·lacions es recullin aquests aliments. I llavors es mobilitzen tota una colla de voluntaris per fer la recollida d'aquests aliments. Aleshores, esclar, això sumat a diferents, diríem, poblacions, fa que el Banc d'Aliments disposi d'una gran quantitat d'aliments per fer front. Doncs abans, al principi, era molts mesos, ara cada vegada és menys, no? Perquè cada vegada la crisi és més forta. Però penso que és important, no? La campanya es fa per aquestes dates per algun motiu en concret? Bueno, concretament, poder perquè també anava bé pel fet de ser a la vora de Nadal, d'alguna manera que poder donar més significat en el sentit aquest de fer la campanya, no? Però, de fet, és clar, el Banc d'Aliments necessita aliments els 365 dies de l'any. Vol dir que aquesta és una campanya que sempre hauria d'estar connectada, però bé, en aquestes dates és quan es fa més extensiva. És la més promocionada, podem dir, la feina. Sí. Sempre es fa al llarg de l'any, sense potser tanta repercussió mediàtica. Mediàtica, sí, sí. Digues, anaves a dir. No, és que l'èxit de la campanya és justament aquesta promoció mediàtica, no? Perquè cada banc d'aliments o cada rebost de cada població té les seves maneres de recollir. N'hi ha que fan doncs, un cop cada mes, n'hi ha que passen per les botigues, etc. Però aquesta és una ocasió a nivell de tot Catalunya, no? Aleshores resulta que tothom se n'assabenta i és una manera d'implicar a tothom en una cosa comuna. Ara veiem imatges precisament d'això. Al llarg de l'any es van fent sempre petites actuacions de recollida d'aliments perquè, malauradament, el dia d'avui encara això és molt necessari. Però la Gran Recapta d'Aliments, quins dies es farà? La Gran Recapta d'Aliments aquest any es farà el divendres i el dissabte, el divendres 29 i el dissabte 30. Aleshores, durant aquests dos dies, els establiments que s'han ofert a fer aquesta, a col·laborar en aquesta Gran Recapta, diríem des del matí a primera hora que s'obre fins a l'hora de tancar, en aquests establiments hi haurà voluntaris que oferiran doncs, unes bosses doncs, perquè es pugui dipositar aquests aliments i aquests aliments després es van guardant en el mateix supermercat o en la mateixa superfície fins que es van emplenant. I després, un cop emplenats, s'envien al rebost de... D'acord. Imagino que la bossa és aquesta que ens has portat, és la bossa que trobarem en els supermercats. Imagino que es fa així precisament per comoditat, no? Vas a fer la compra i de pas compres algun producte més per poder fer el donatiu. Sí, per poder fer el donatiu, exacte. D'acord. I escolta'm, quines quantitats es crida la gent a donar? Què podem donar? Sí, això diríem, el que sí que penso que és important és que es donguin aliments que no siguin perecedents, és a dir, que no siguin caducs. Doncs en aquest cas s'estava demanant llet, s'estava demanant oli, llegums, conserves de peix, pasta, és a dir, que siguin aliments que no es facin malbé i que puguin aguantar doncs, 3, 4, 5 mesos fins que no es consumeixin. La quantitat, penso que això és una mica a consciència de cadascú, però sí que penso que és important que no es vagi amb la mentalitat de que s'ha de donar molt, molt. Cadascú que judiqui què pot donar, però que pensi que, encara que la quantitat sigui molt petita, a la persona que ho rep li fa un gran favor. És a dir, si un compra, doncs, què sé jo, doncs, per exemple, un quilo de llegums, un litre de llet, un litre d'oli... És a dir, això, per aquella persona, oh, però si això a última hora no és res. Per ell, poder no, però la persona que ho rep doncs, té un suport per la família doncs, durant doncs, uns quants dies. No t'has de trencar, per tant, molt les banyes, no? Ho dic perquè jo, per exemple, pensaria, segur que la gent dona molt arròs, segur que la gent dona molta llegum, a veure si dono aquell producte que no haurà pensat tothom i que també és necessari. No, directament agafo la meva llista i potser compro una mica més del que ja tinc previst comprar, no?
Sí, el que passa és que jo diria si agafem aquests aliments bàsics, que és el que recomana el Banc d'Aliments, poder és millor que no pas fer masses complicacions. És a dir, per entendre'ns, hi pot haver algú que digui, doncs mira, li cobraré doncs, 200 grams de jabugo perquè vagi molt bé. Dius, home, no, no cal. Amb els diners que t'has de gastar amb això, agafa'ls amb aliments bàsics, perquè aquests aliments bàsics resulta que li duraran més temps a la persona i li fas realment un A banda que el favor. preu segurament et sortirà més a compte, compraràs més quantitat de menjar, no? Exactament, exactament. La idea és aquesta, és a dir, no agafar aliments complicats, sinó agafar aliments bàsics, que a part de, diríem, de perdurar, és a dir, que duren més temps, també tenen més maleabilitat, no? Diríem. A Caldes de Montbui, per exemple, a quins establiments es podrà fer el gran recapte? Sí, a Caldes de Montbui, diríem, hi ha tres grans superfícies que han ofert aquesta possibilitat. Caprabo, que farà la recollida Creu Roja, Mercadona, que farà la recollida Càritas Caldes, i els establiments Dia, que la farà a l'Església Evangèlica. És a dir, en aquests tres establiments, des de les 2:15 del matí fins a 2:15 del vespre del dissabte, ai, perdó, del divendres, i des de 2:15 del matí fins a 2:15 del divendres, doncs es pot fer aquest donatiu, no? Vull dir... Comentaves precisament altres entitats a banda de Càritas que participen al Gran Recapte. El que és, per tant, el moviment del Gran Recapte del Banc dels Aliments és un treball conjunt, no?, que implica diferents moviments que es posen Sí. d'acord per aquesta ocasió. Sí, perquè és que el Banc d'Aliments no fa diferències a l'hora de repartir aliments. És a dir, si Càritas demana aliments, doncs n'hi donarà. Si ho demana la Creu Roja, n'hi donarà. Si ho demana l'Església Evangèlica, n'hi donarà. I si ho demana una entitat que no està, però que és una ONG que també reparteix aliments, el Banc d'Aliments, després de comprovar que estigui en condicions, també n'hi donarà. Aleshores, també és lògic que quan ell recull, també demani a totes les entitats, en aquest cas a nosaltres, són les tres entitats que estem donant aliments a Caldes, també ens demana doncs, que col·laborem a l'hora de recollir-ho. És a dir, és una mica un to mai d'ac, això, no? Els aliments que es recullin, per exemple, aquí al Vallès Oriental, després com es tria a qui van a parar? El menjar marxa cap a, no sé, Barcelona i es torna a redistribuir? No, Com funciona? aquest any s'ha fet una prova pilot que penso que pot ser molt interessant. L'any passat i anys anteriors, sí, anys anteriors el que es feia és es recollia, aleshores hi havia unes empreses de transport que agafaven aquests paquets, bueno, aquests contenidors, i els portaven a Barcelona. Llavors allà el triaven i llavors els redistribuïen, no? Aquest any es vol fer una prova pilot i els aliments que es recullin es quedaran al territori. És a dir, aquí al Vallès Oriental, tots els aliments que es recullin al Vallès Oriental es quedaran al Vallès Oriental. El que passa és que hi haurà una compensació, en aquest cas aquí a Granollers, que teniu el xiprer, que aquest serà el que farà de compensador. És a dir, pot haver-hi doncs, una població que necessiti aliments però que en canvi no tingui supermercats. Clar. Aleshores, i al revés, pot haver una que tingui molts supermercats i tingui poques necessitats. Llavors el que es fa és la compensació a través d'això. És a dir, van els bancs d'aliments o els rebostos de cada població i si ells han fet una estimació del que s'ha de recollir, si representa que tu te'n tocarien, per dir-ho d'alguna forma, 10 quilos i n'has recollit 12, aquests dos els cedeixes a una altra població que no ha recollit els que li toquen. I una cosa important, perquè no ens enganyi ningú, que no es planti algú, diguéssim, al supermercat dient que és del Gran Recapte i resulta que no, que van allà per omplir de gratis la bossa de la compra, doncs hi ha aquestes armilles. Si són uns petos de voluntaris, això ho portaran tots els voluntaris i estaran normalment a l'entrada o a la sortida, digue-li com vulguis. El que faran serà oferir-los la bossa aquesta que hem dit i doncs, amb tota la delicadesa del món, qui vulgui col·laborar doncs, l'agafa i qui no vulgui col·laborar doncs, no ho fa. Vull dir que mai, d'alguna manera, nosaltres no forcem, nosaltres oferim la possibilitat aquesta. Cadascú és lliure de fer el que bonament vulgui. Llavors, clar, de la mateixa manera que tu has donat la bossa, quan surts, doncs si la persona l'ha omplerta, te l'ofereix. Llavors, doncs tu li dones les gràcies. Josep, recentment, a banda del Gran Recapte Caldes de Montbui, s'ha fet la inauguració d'aquest rebost solidari, en el qual Càritas també hi participen. Com bé sap ell, aquí a Vallès Oriental Televisió vam cobrir la notícia que l'hem emès recentment i l'hem recuperat per aquesta ocasió, perquè creiem que ve molt, molt a joc. Aquesta és la posada en funcionament del rebost solidari de Caldes de Montbui.
Voluntaris de la Creu Roja ordenen alguns dels aliments que els han arribat. Fa pocs dies que funciona el nou rebost solidari d'aliments de Caldes de Montbui, un espai que ha llogat l'Ajuntament i que gestionen conjuntament amb Càritas, Creu Roja i el Rotary Club. Així s'unifiquen les demandes que arriben dels serveis socials. És evident que aquesta nova situació de pobresa i de nova pobresa doncs, que hi ha hagut obligava a ser el màxim d'eficient. Doncs hem guanyat un bon espai, la càmera frigorífica, hi ha hagut un salt qualitatiu, però sobretot és molt important perquè creiem que redundarà en benefici de totes aquelles persones que necessiten una ajuda suplementària en el seu dia a dia. El que nosaltres preferim sempre no és portar diners, sinó que a través de la xarxa Rotary, que és molt extensa i molt àmplia, quasi sempre aconseguim trobar els subministres millor directament. O sigui, no anirem mai a un supermercat o un d'això, sinó que anem directament a les fonts, a les fàbriques. La joia de la corona és aquesta nevera, que s'ha comprat amb els sous dels treballadors de l'Ajuntament de la vaga general del març de 2012. El número de persones que necessiten aquest servei s'ha multiplicat des de l'esclat de la crisi. Ara hi ha un 35% més d'usuaris que el 2008. En aquests moments 500 persones que han de fer, malauradament, ús d'aquest equipament i de forma regular. Per tant, el que volem també, a part de unificar criteris, sumar esforços, unificar circuits, sensibilitzar a la població. L'equipament també vol potenciar les donacions directes d'establiments o empreses de Caldes mateix que tinguin excedents. El rebost es nodreix ara dels excedents de la Unió Europea, el Banc d'Aliments i les aportacions de les entitats. Imagino que hi ha hagut un abans i un després, no?, de la inauguració d'aquest equipament. Bueno, aquest equipament ja funciona des del juny. És a dir, ara s'ha fet la presentació, però ja funciona des del juny. Sí, evidentment, ha sigut un salt qualitatiu molt important, tant per nosaltres, per Càritas, com per Creu Roja, perquè, esclar, estàvem amuntegats en llocs molt petits i el servei que es podia donar era, doncs, no era tan bo. I ara, doncs, tant Creu Roja com nosaltres, disposem d'unes instal·lacions doncs, molt ben equipades, bueno, ja ho heu vist, i d'alguna manera això farà que es beneficiem més els usuaris, és a dir, que hi hagi un benefici més important pels usuaris. Es pot treballar més bé, es pot atendre més bé a la gent i els voluntaris poden treballar també amb més tranquil·litat. Escoltàvem també aquest increment de persones que us venen a trucar a la porta per demanar ajuda. Això també ha d'haver estat d'un aquests últims anys, notar aquest increment. Sí, sí, sí. I sobretot hi ha hagut un canvi també qualitatiu de les persones. És a dir, abans Càritas, Creu Roja, doncs, d'alguna manera donava aliments bàsicament a gent immigrada. És a dir, que a la gent del país hi havia molt poca. Ara s'ha tombat això. És a dir, molta gent o molts immigrants han marxat perquè no tenen oportunitat aquí i ara hi ha més gent del país que rep aliments que no pas immigrants. I això, si bé també és una mica angoixant de vegades, penso que està bé perquè és un bon servei que es pot fer a aquesta gent en aquests moments de dificultat, que se'ls pugui atendre. No, malauradament és un moment molt, molt, molt dur. Parlàvem ara també dels voluntaris fa un moment. La tasca del voluntari, per exemple, és una tasca que es necessita molt de temps lliure, és una tasca que es pot fer puntualment, perquè a vegades parlem dels voluntaris com aquella gent que no sóc jo, que jo estic ocupat fent altres coses, que bons que són. Però, escolta'm, això de voluntari, qui pot fer-ho? Jo diria que ho pot fer tothom. Necessita una certa sensibilitat per fer-ho, però ho pot fer tothom. Penso que, esclar, els que som jubilats, resulta, ens cauen més. No? Dic, bueno, vosaltres teniu molt temps. Us encarreguen més feina, no? Us hi podeu dedicar, i realment és veritat. Però jo penso que aquí el que s'ha de fer és que penso que cada persona hauria de poder tenir una estona del seu temps, serà més, serà menys, per dedicar al voluntariat. I jo penso que això és molt constructiu i és molt important. I aleshores, doncs un voluntari ho pot ser amb una hora a la setmana, amb dues hores a la setmana, amb una hora al mes, amb dues hores al mes. Aleshores, és senzillament anar a una de les entitats que fan aquestes tasques i dir, mira, jo voldria fer això i tinc aquest temps, com ho podem fer? Hi ha moltes coses per fer. És a dir, per exemple, a Càritas estem fent ara la tasca aquesta dels aliments, que és la que poder més és important. Estem fent també reforç escolar, que també
és una tasca important. Estem fent un taller de cuina per ajudar a cuinar aquests aliments. Això va ser una necessitat que ens va semblar molt important. És a dir, de vegades donàvem aliments que no sabíem massa si arribaven bé o si se'n feia el bonus que caldria, no? Aleshores, aquest curset de cuina el que ha pretès és això, és a dir, hi ha un professional, en Joan Dalmau, que els està fent un curset de cuina i els diu, doncs, com maneres de cuinar-ho, maneres... És a dir, que d'alguna manera ajudem a això, no? També hi ha un taller de costura, vull dir que hi ha moltes branques. Creu Roja també té tallers d'alfabetització, té tallers també d'ajuda i de recepció d'immigrants, és a dir, que hi ha moltes possibilitats, diríem, en totes les entitats de poder, diria, acostar-s'hi un i dir, doncs mira, i si més no, fer una cosa que jo penso que és molt important, de dir, vinc a veure. Això està bé, que no sembla que per allà el fet d'anar-hi ja... No, jo vinc a veure què podria fer, què esteu fent vosaltres, què podria fer jo? Aquest moment de perdre la por, no? I llavors doncs, vas allà, mira, doncs, què et semblaria tu? Això de la distribució d'aliments, voldries fer això? Vine uns quants dies, tu mires i després tu diràs si et sembla bé de quedar-te o no. Hi ha contracte pel mig, que és molt bo en aquest sentit del voluntariat, no? Que si un dia no hi pots anar, no passa res. No. I penso que és una cosa bona també aquesta, perquè si no és que et posa una llosa al damunt, és a dir, ostres, si un dia estic malalt, això se'n va a l'aire, no? Hi ha d'haver prou voluntaris, hi ha d'haver un torn de rotació prou bo, com perquè si una persona en un moment determinat té una altra cosa, doncs no passa res, allò no s'ensorra. Vull dir, si no, clar, dir, oh, doncs no podem donar aliments, però home, no, vull dir que el que hi ha d'haver-hi és una rotació, hi ha d'haver-hi gent que pugui anar i que no sigui allò dedicació plena. Evidentment, sempre hi haurà d'haver un responsable, sempre hi haurà d'haver algú que hi dediqui més hores, però jo penso que voluntari seria bo que tothom ho provés, perquè també és una altra manera de valorar el que tenim. Veient el que no es té, és una manera de valorar el que tenim. No? I de cara al gran recapte, encara es necessiten mans? Home, Déu-n'hi-do, ja estem bastant ben assortits, però tampoc no passaria res si vingués alguna mà més. Clar, el que passa és que nosaltres cada any tirem dels voluntaris propis que Càritas ja té, tots aquests que estan fent aquests serveis, és a dir, els dels aliments, els que fan reforç, i també de gent que s'ha apuntat doncs, a la pàgina web i altres que nosaltres els diem, home, mira, doncs, nosaltres, per exemple, hem estipulat els torns de 3 hores, doncs mira, vine aquí 3 hores i ajuda'ns en la tasca aquesta. Penso que és interessant, sí. D'acord, ens queden pocs minuts d'entrevista, potser fora bo recordar un altre cop les dates i llocs, almenys a Caldes, cada municipi té els seus llocs, no és gaire difícil de... On puc, per exemple, ara jo no sóc de Caldes, com puc saber els llocs? Me'n vaig a la web del Banc dels Aliments, a la web del Banc no? dels Aliments hi han els 3 punts, estan senyalitzats en el mapa, i hi ha també el domicili. Això també ho podem veure per cada municipi, no? Sí, és a dir... sí, cada municipi té... Home, de fet, les, diríem, grans cadenes alimentàries, com pot ser Capravo, Mercadona, Dia, aquests estan sumats, no sé si el Bonpreu també em sembla que també està posat, passa que Caldes no en tenim, però vull dir que d'alguna manera si algú vol fer una donació anant a un gran supermercat i dir que està dintre de... Doncs ja està. I si no està dintre d'aquest allò, en pot buscar un altre. I si no, té sempre l'oportunitat d'anar al banc d'aliments del seu puesto. És a dir, que oh, si jo aquest cap de setmana seré fora, cap problema. Doncs el banc d'aliments, per exemple, de Caldes, doncs pot venir sempre que vulgui i pot doncs, portar-nos el que... Això, que no es limita només en aquests no, dies. No, evidentment, home... Està bé, seria, però que hi ha més. Seria molt d'allò que un cop a l'any ja en tinguéssim prou. No, és cada dia que hi ha d'haver-hi, bueno, cada dia, vull dir. De moment quedem-nos amb aquestes dues dates. Si heu d'anar a fer la compra aquesta setmana, espereu una miqueta i arribeu fins al divendres o el dissabte, ho he dit bé, sí, oi? Sí. Fins a fer la compra i, de pas, doncs, mira, col·laborarem entre tots a ajudar que siguin més les persones que passin necessitats en aquests dies. Josep, escolta'm, moltes gràcies per venir aquí avui a Territori i, escolta'm, no us canseu massa, o canseu-vos molt millor, no, canseu-vos molt aquests 2 dies i que tingueu molta feina a fer. Moltes gràcies per l'oportunitat de poder-ho explicar. Penso que estem treballant per una causa molt bona
i que més que us ho pugui agrair jo, us ho agrairan totes aquelles persones que rebran aquests aliments. I ens acomiadem amb unes imatges de persones que precisament fan això, donar alguns aliments per una bona causa, perquè així a veure ens inspirem tot plegats. Love, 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 the same love.